Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europe. En tan sols 7 anys, la capital croata s'ha convertit en un punt de referència internacional en l'àmbit documental. Als Zagreb Docs d'enguany s'hi han pogut veure un centenar i mig de films de no ficció. Els millors documentalistes del moment tenen cita a un dels majors festivals balcànics d'aquest gènere. El Festival Balcànic destaca enguany per una programació controvertida. En pocs dies, a Zagreb s'hi han projectat uns 150 documentals entre les competicions internacional i regional, així com en la resta de programes i retrospectives. Destaca Once Brothers, que parla de l'amistat entre dos gegants del bàsquet, Petrovic i Divac. Produït per l'NBA Entertainment i dirigit pel cineasta nord-americà Michael Tolayan, el film és un repàs a les vides del jugador croata de bàsquet i del seu company serbi. La pel·lícula analitza com l'amistat entre aquests dos homes enforteix el sentiment de pertinença a Iugoslàvia, encara destruïda per la guerra. Andreas Horvath i Mònica Muscala ens porten un documental extraordinari sobre l'amor entre una antiga feminista radical austríaca, Barbara Wally, i un iemenita. L'amor és tan poderós que ella abandona tots els principis, es converteix a l'islam i fins i tot es conforma en ser la segona esposa. També fa posar els pèls de punta Family Instinct, una crònica personal sobre l'incest a un petit poble de Letònia. Els mateixos protagonistes expliquen les relacions intrafamiliars que en molts casos han acabat amb fills. I un dels documentals més esperats era Natasha Kampusch, 3.096 dies de captiveri. Dirigit per la romanesa Alina Teodorescu, el film és un retrat del segrest de la Natasha, vist des del seu punt de vista més íntim. Prop de 8 anys i mig de captiveri donen lloc a milers de preguntes existencials, patiment i neguits sobre el futur. Cinemateràpia està a mig camí entre el documental i l'experiment psicològic. Diversos pacients fan servir la càmera com a mediadora entre ells i el món exterior, mentre proven de sotmetre els seus problemes a una catarsi col·lectiva. Les picabaralles i trampes de 3 homes de la màfia russa són l'excusa perfecta per engegar lladres per llei. Mentre que Standing Army vol justificar per què hi ha més de 700 bases militars nord-americanes repartides en 40 països del món. El canvi climàtic també s'ha tractat a Zagreb. Sun Come Up és una descripció científica dels canvis que pateix Papua Nova Guinea a conseqüència de l'escalfament global i altres tragèdies mediambientals. La principal preocupació dels habitants d'aquell indret del planeta és sobreviure mentre puguin abans que la pujada del nivell de l'oceà els deixi sense terra. Una proposta semblant és de Broken Moon, que se centra en com viuen el canvi climàtic les tribus de l'oest de l'Himàlaia. Aquest festival és també un marc ideal per a estrenes internacionals, després d'haver-se estrenat al seu país d'origen, Suècia, i també d'haver passat per la televisió catalana, el documental sobre l'afer Wikileaks arriba ara a les pantalles del Docs. Sens dubte, una de les pel·lícules més esperades de la secció State of Affairs ha estat el documental sobre les infiltracions de Wikileaks. WikiRebels examina a fons el funcionament de l'organització que ha posat al punt de mira el govern dels Estats Units i la seva política exterior i de seguretat. Diversos periodistes suecs viatgen als països claus on hi resideixen els membres més importants de Wikileaks per entrevistar-los. Evidentment, també hi parla el fundador, Julian Assange, així com el dissident Daniel Domscheit-Berg. Quin és el futur de l'organització i què pretén? Com ha sobreviscut a la resposta dels Estats Units? És Julian Assange un heroi o un terrorista? Aquestes són tan sols algunes de les preguntes que ens planteja WikiRebels. WikiLeaks continue to pursue their own political agenda. Every release that we do of material has a second message, and that is we set examples. If you engage in immoral, in unjust behavior, it will be found out, it will be revealed, and you will suffer the consequences. What we have here is a new breed of rebel. A Zagreb, els més joves també tenen un paper molt destacat en la creació audiovisual. És per això que un cop més s'acull una projecció especial de pel·lícules fetes per adolescents, el Teen Docs. Aquest any el programa del festival fa tot el possible per apropar el món del documental a la població més jove. La nova secció Teen Docs ha presentat 9 documentals especialment pensats per l'audiència adolescent, a qui els ha donat l'oportunitat de participar en la presentació de projectes de l'Institut Vukovar.
D'entre les pel·lícules projectades destaquem Facebook's Adorno Changed My Life, que examina com funciona aquest gran fenomen del moment. El film parla de l'omnipresent solitud i aïllament dels individus davant les xarxes socials, una aparent contradicció en un món de paraules clau, etiquetes i enllaços. Where's North from here? Vanuit mijn optiek is dit de leukste tijd ooit. All We Ever Wanted parla de la vida de la Nikki, una dissenyadora de moda amb problemes que pensa que en aquesta vida tothom hauria d'abastar tot el que li sigui possible sense deixar escapar cap oportunitat. Ara bé, en aquesta escalada d'ambicions sovint ens oblidem de les víctimes i de fer balanç sobre si al final tot plegat ens porta a la felicitat o no. Float és un treball força creatiu i imaginatiu que té la capacitat de transformar allò privat en alguna cosa més universal. Aquest documental d'animació dibuixa una autora que busca una parella potencial, una tasca difícil que pretén conciliar l'atracció amb la possibilitat d'un amor més estable. La pel·lícula és alhora un tribut a l'art de l'animació i dels storyboards. Finalment, My Playground és una obra que explora l'inesgotable món del parkour i del freerunning. La cinta canvia la percepció dels espais urbans i de com moure's entre ells i amb ells. Tota l'acció comença a Copenhagen i se centra en el líder d'un grup de tracers que acaba viatjant al Japó, la Xina i els Estats Units per descobrir nous escenaris. Però bé, ara el Zagreb Docs ja ha de tancar portes fins l'any vinent. Mentrestant, hi ha 3 festivals que són a punt de començar. Las Palmas obre les portes del seu festival de cine que explora l'actualitat del cinema com una forma estètica. El seu cartell busca diversitat de propostes, risc estètic i coherència. A Roma d'aquí a 4 dies comença el Festival de Cinema Independent. Recull propostes de tot el món i busca ser un testimoni de la passió cinematogràfica que es viu a cada continent. Exactament 103 cintes són les que es projectaran al Festival de Cinema d'Infants i Joves de Malmö. Són pel·lícules que l'organització ha seleccionat per a oferir una mostra de la qualitat del cinema pensat per a petits i no tan petits. Per cert, que trobareu tots els enllaços a aquests festivals al nostre web, on també us podeu fer amics del nostre Facebook i guanyar entrades de cinema. La cartellera. Usted me propone un desafío. Cuestión de Principios parla de com un home que afronta els darrers anys de la vida laboral es troba entre l'espasa i la paret amb la seva integritat. El fet és que el seu cap col·lecciona una revista i li falta un número que justament ell té. Li vol comprar i ell no se'l vol vendre pel valor que té per ell. El cap farà tot el que pugui per fer-lo renunciar al principi que no tot té preu. Vendele la revista. L'assassinat d'una noia de 19 anys a New Iberia, a Louisiana, centra la trama d'En el centro de la tormenta, però aquest no és l'únic crim que està investigant el detectiu Dave Robichaud. Sospita que aquest i d'altres assassinats són obra d'un mateix delinqüent. En Dave anirà endinsant-se en una investigació intrigant mentre l'assassí s'acosta cada cop més als punts febles del detectiu. ¿Sabe dónde está su hijita? Está aquí, sobre mis rodillas. Tu padre está vivo y ve, tienes otro hermano. Tienes que averiguar lo que pasó o tu espíritu jamás hallará la paz. Incendis és una història d'aquelles que demostren que la vida pot fer un gir inesperat en qualsevol moment. La mare de la Jean i en Simon els desconcerta amb el seu testament. Els deixen 2 sobres, un l'han de portar al seu pare, a qui creien mort, i l'altre a un germà que ni tan sols sabien que existia. Tot això els durà al Pròxim Orient, on descobriran que les seves arrels estan marcades per la guerra i l'odi, però també s'emportaran sorpreses que els eixamplaran el cor. A veces es mejor, quizá, no saberlo todo. I al Cinemes Modern podràs veure... L'última entrega de Torrente se'ns presenta al ritme de la música d'un David Bisbal, això sí, amb unes patilles ben gruixudes. És Torrente 4 Lethal Crisis. Aquest policia corrupte i de l'Espanya més que es posa sembla que és més víctima que ningú de la crisi econòmica. Per això, es rebaixa a acceptar un encàrrec poc recomanable, assassinar una persona. Però resulta que algú se li avança i li acaben carregant a ell l'autoria dels fets i el tanquen a la presó. Així que s'obsessionen a escapar-se'n per venjar-se de qui li va tancar. I res, que la setmana vinent hi tornem. Mentrestant, ens podeu seguir per internet. Que vagi bé, bona setmana.